Si faig memòria i miro de localitzar el meu primer encontre amb Pons, el meu descobriment de l'univers d'aquest pintor, me n'haig d'anar als anys d'infància. Els primers quadres estaven a casa, la meva mare en tenia, o sigui que poblaven l'escenografia domèstica de casa. A part d'aquests quadres que envoltaven i que a vegades era un aconteixement on el posàvem al Pons, perquè era tot una entitat al quadre, si estava al rebedor o al saló, hi ha altres moments que el situo en visites a Cadaqués, a anar a veure el fill del Joan Pons, que va ser una figura important per mi, i hi ha dues vivències que sí que estan més estretes o més estretament vinculades amb el pintor. Una d'elles és una visita que situaria a final dels 70, quan Pons ja té un gran reconeixement a Barcelona, a la galeria 10 al 7 del Salvador Riera. Era ple hivern i jo hauria tenir 7-8 anys i vam entrar a tots aquells quadres il·luminats d'aquella forma, amb aquells colors tan vius, les degradacions, les iridescències d'en Pons, les temàtiques fantàstiques dels seus personatges humans, animals, em van arribar molt. I fins i tot recordo un moment de parlar amb ell, que realment vaig sentir aquesta presència, ell anava amb un abric, també era força excèntric d'aspecte, i hi va haver un encontre, em va costar un quadre, i realment això d'alguna manera se'm hauria quedar. Després també vaig visitar l'estudi de Balmes, que era un lloc on tenia realment un ordre cartesià, els seus estudis eren uns llocs molt ordenats. A part d'aquestes vivències, després, al llarg dels anys, tinc una relació important amb el fill i això va alimentant d'anècdotes aquest món que d'alguna manera se'n va ficar dins. Comencem el 2008 el projecte de l'associació i d'entrada vam dir que l'objectiu que teníem era reivindicar l'adjectiu poncià, el que algú sigui poncià, que la gent pugui dir kafkià o poncià. Vam començar aquest projecte de recuperació del Pons creant una plataforma que aglutinés diferents sectors. Hi havia una oportunitat i d'alguna manera ho sentíem com un deure. Era una empresa molt atractiva, poder buscar les complicitats necessàries per tornar a situar el Pons en el debat i per realment posar-lo al lloc que mereixia. A part d'aquestes vivències personals, hi ha un moment en el que considerem que és clau i que tenim l'oportunitat de fer un exercici de recuperació de Joan Pons perquè durant 20 anys va estar sense exposar-se per circumstàncies vàries i el 2008 creem l'associació Joan Pons, que neix amb l'objectiu de resituar i de posar-lo en el debat artístic, de treure'l dels magatzems, de provocar accions que vagin despertant l'interès cap a la seva figura, la qual considero única, és un artista inclassificable que mereixia aquest exercici col·lectiu de recuperació. A l'associació s'aglutinen galeristes, poetes, també algunes persones que havien conegut a Pons personalment, i amb aquesta plataforma comencem a fer un seguit d'accions que creiem que van sumant i ens permeten anar aixecant la veu entorn de Pons. En primer lloc, vam trobar el format d'exposicions, diguem-ne, que no fossin molt cares de moure i el Pons, al tenir aquestes sèries, que treballava molt en sèries, tenia un conjunt de peces que permetien crear exposicions amb unitat i que eren fàcils de moure. Vam fer la de la pell de Foix i vam fer la de les capses secretes, com una mica les que van permetre començar a fer-lo sortir i van tenir forces itineràncies. Després ens vam centrar en la tasca de la catalogació de la seva obra, que és una obra molt extensa i qualsevol artista que vulgui realment estar d'alguna manera protegit o ben
situat en el mercat, si té un catàleg raonat, això ajuda molt a l'hora tant els col·leccionistes com de les institucions, els museus, a l'hora d'identificar i de tenir l'àlbum complet d'aquesta obra. Aquesta tasca va rebre suport també de les institucions públiques i privades. O sigui que ha sigut, en general, el projecte ha anat comptant amb suport de les dues bandes. Després de la catalogació, vam trobar en les edicions, amb la possibilitat d'editar llibres, un recurs, un reforç per tot el que és la investigació, el que pot acompanyar aquesta tasca de tornar-lo a posar en diàleg amb altres en el debat artístic. A part d'aquestes tres branques, al final el que ha sigut definitiu és la complicitat dels espais públics, els llocs on es pot mostrar o on donar altaveu per realment que sigui el públic el que digui i el que pugui gaudir del valor artístic d'aquest món.